Avui al Vallès Educa. Al primer reportatge visitarem l'escola Roc Blanc de Viladecavalls per conèixer el projecte Vilassona, un projecte de música que té com a objectiu principal la cohesió del municipi. Al segon reportatge anirem fins a Castellar del Vallès per conèixer un projecte educatiu de salut i funció social pioner a Catalunya i que torna a demostrar el gran paper de les escoles. Tancarem el programa a l'escola Simeó Rabassa de Martorelles per veure com els alumnes de 5è estan iniciant el seu projecte d'òpera. Comencem! Iniciem el programa d'avui a Viladecavalls i concretament ho fem a l'escola Roc Blanc al barri de Can Tries per conèixer el projecte Vilassona que impulsa l'Ajuntament. L'objectiu principal del Vilassona és que amb els anys s'aconsegueixi una millor cohesió dels dos nuclis urbans de Viladecavalls. Aquest projecte es diu Vilassona, és un projecte que ve impulsat per l'Ajuntament conjuntament amb l'Escola de Música. És un projecte que d'alguna manera ja es buscava feia temps aquí a l'escola, precisament per una qüestió geogràfica. Nosaltres estem molt lluny del poble, del centre i de l'Escola de Música i aquí no ens arribava aquest servei. Aleshores, buscant que ens arribés el servei, des de l'Ajuntament es proposa un projecte que a més aglutini tant l'Escola de Música com l'altra escola de primària del poble. Aquest projecte d'iniciativa municipal es va crear arrel d'una necessitat que es va detectar per una tipologia de municipi en el qual tenim dues escoles que estan descentralitzades. És un municipi que té un rang especial perquè som com dos nuclis urbans que estem separats per 4 quilòmetres de carretera. Es resumeixen en que estan més a prop de Terrassa que de Viladecavalls. De fet, Can Tries i Terrassa estan separats per un carrer. Hi ha un carrer que una vorera pertany a Viladecavalls i l'altra a Terrassa. Tenen autobús que els porta a Terrassa i, per tant, per ells és com més normal fer vida a Terrassa. I, en canvi, molts d'ells quasi n'hi havien posat els peus al nucli urbà. Les dues escoles estan molt separades i moltes vegades sembla que hi ha una barrera, que en realitat ja és, que és una barrera que és l'autopista. I moltes vegades no sap què passa en un costat i què passa a l'altre. La idea és que el projecte també faci que hi hagi més integració de poble. És un projecte de cohesió, és de cohesió total. Per què? Perquè el que estem és intentant cohesionar una escola de música amb dos centres educatius, amb les tipologies que hem parlat abans, que estan, doncs mira, per la tipologia del municipi estan separats, i és una manera de cohesionar els centres educatius, l'escola de música i els infants de Viladecavalls. El projecte Vilassona es troba en un moment incipient. Els nens i nenes de P5 reben sensibilització musical i els nens de primer fan el seu primer tastet d'instruments per formar una orquestra. Durant aquestes primeres sessions, el treball per grups reduïts és molt important per fer una feina més acurada. El que s'intenta és fer això, una sensibilització. Comencem a P4, per tant no podem anar a buscar que aprenguin ja totes les notes i anem pujant, no? Ara, hores d'ara el projecte està a P4, P5 i primer, i l'idea és anar continuant. Què busquem? Des del meu punt de vista, clar, i des que jo que sóc el professor d'això, busco que agafin interès per la música. Aquest és el punt general. Actualment hi ha nens de P4, P5 i primer que estan participant del projecte, van començar l'any passat. Els nens que aquest any estan fent primer, és la primera vegada que estan fent aquest tastet d'instruments. Llavors representa que durant tot aquest trimestre i el següent trimestre van tastant els instruments. Les 15 següents sessions ja s'assignarà un instrument al nen i després ja començaran a fer uns parcials, unes classes amb el seu instrument, però treballar amb orquestra, perquè la idea és classes col·lectives. La música és un vehicle importantíssim per al desenvolupament integral de l'infant. És una disciplina que aporta, des del punt de vista intel·lectual, una facilitat per la capacitat de concentració, per la capacitat d'atenció, desperta la creativitat i l'estimula, a més del punt de vista de despertar la sensibilitat en els infants, com qualsevol disciplina artística, és també molt important. I això fa que els alumnes després, extrapolant-ho a qualsevol altra matèria que fem a l'escola, doncs siguin molt més receptius. Per a que el projecte Vilassona funcioni correctament, és molt important la coordinació i la cooperació entre els centres de primària i l'Escola Municipal de Música. Els mestres s'ajuden i es recolzen mantenint els mateixos criteris que ajuden els nens i nenes a tenir una experiència més enriquidora.
La mestra de música de l'escola, que és la persona després de la direcció que està més implicada en el projecte, és una persona absolutament entusiasta amb el projecte i està d'acord i en coordinació constant amb el mestre que ve de l'escola de música municipal. Està entusiasmada i li sembla un projecte enriquidor, fantàstic i quasi ja imprescindible. La coordinació és bàsica, és a dir, a començament de curs sempre ens trobem, mirem quins alumnes tenim, parlem sobretot dels alumnes, perquè potser hi ha algun alumne que necessita alguna atenció diferent de la dels altres, fins i tot després comparem doncs, les valoracions del mestre de música de l'escola municipal amb la meva. Intentem parlar primer de quins alumnes tindrem, de quina línia segueix cadascú i si ens podem ajudar també mútuament. No? Perquè potser de vegades ve una festa de la tardor, de la castanyada, i potser el mestre de música va... no sé, li falta no? un reforç. Doncs jo a la classe puc integrar la cançó que estan fent i treballar-la potser d'un altre punt de vista, més de sensibilització, o no, o ajudar-la en un punt concret. Comparem, perquè ells també han de fer informes, igual que nosaltres, i a més també el que fem és fer una mica una línia de metodologia comuna. El projecte Vilassona té un objectiu clar i a llarg plaç, i és aconseguir que els nens i nenes que ara són a primer continuïn la seva formació amb els instruments i creïn una orquestra municipal. D'aquesta manera s'haurà assolit la idea del projecte de cohesionar els dos barris. El projecte està en una etapa molt incipient. Es va decidir que es començava pels alumnes de parvulari, P4 i P5, i aquests mateixos alumnes, a mesura que anaven pujant de cursos, són els que anaven continuant i començant a tocar instruments i a formar diferents orquestres, depenent del nombre d'alumnes que tinguem. Evidentment, el projecte de futur és que, quan aquest grup que està començant a anar instruments arribi a 6è, ja formaran una orquestra bastant consolidada. La idea final és crear una gran orquestra dels alumnes de 5è i 6è de primària de tot el municipi de Viladecavalls i inclús dels nens que vulguin fer-ho i que s'hi vagin en un altre centre educatiu, perquè també ho farem a l'escola de música. La idea és tenir aquesta orquestra de 5è i 6è. En aquest projecte guanya tothom, aquesta és la idea. Guanya, primer guanyen els usuaris, els nens i nenes, no? Perquè estan, poden accedir a una música que no els, que la poden accedir a la seva pròpia escola, que no és necessari desplaçar-se dues tardes a l'escola de música, sinó que estan aquí, estan al menjador i aquí els hi fa. Guanya el poble perquè es deixa de centralitzar tota la música en un sol punt, no? I guanyen les famílies en comoditat, guanya l'Ajuntament, l'àrea de cultura. L'educació no és només en aquest moment i els nens que estan a primer o els nens que estan a segon, sinó que la idea és que puguin ser persones fins que es morin, no? És a dir, que puguin anar-se'n desenvolupant al llarg de la seva vida. I nosaltres el que fem és posar les bases. I una mica el paral·lelisme amb aquest projecte és això, ara hem començat a posar les bases i la idea és que aquests nens puguin ser grans músics. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'escola Roc Blanc amb el desig que d'aquí uns anys els nostres camins es tornin a trobar en un concert espectacular amb els seus companys de l'escola Rosella. Fins aviat! Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell.
segon reportatge d'avui, visitem l'Escola Bonavista de Castellà del Vallès per descobrir un projecte educatiu de salut i funció social que protagonitzen totes les escoles del municipi gràcies a l'impuls de la Sala Puigverd i de l'Ajuntament. El projecte Cita Palsa va començar quan es va detectar que els nens i nenes no tenen una postura saludable a l'hora de seure's a classe. Adéu, bon dia! Adéu, bon dia! Bon dia! Bon dia! La cosa va ser que el 2005 un nen va dir, un nen que tenia a Sala Puigverd amb la gent neurològica, en Marc, va dir: "Podeu venir a la meva escola a explicar per què jo camino diferent que els altres?" I va ser aquella casuística a l'hora d'anar i explicar-los que vam veure com els nens seien a les escoles. Vam fer també un estudi que castellà fa molts anys, a través del qual van poder demostrar que gairebé un 15% dels alumnes de Castellà del Vallès doncs no estaven ben asseguts en la cadira, perquè molts d'ells no tocaven de peus a terra, ja que el mobiliari és estàndard a nivell del departament i, per tant, com tots sabem, els nens no són estàndards, tots tenim doncs un tamany, són més alts, més baixos, i per tant no era lògic que tothom utilitzés el mateix mobiliari. Fa un parell d'anys va venir aquí la Marta i ens va explicar el seu projecte doncs, que havien pensat per tot el que és tota la salut postural, higiene postural, i llavors ens va proposar doncs, de fer una prova pilot i a l'escola ens va semblar molt bé. Vam posar unes alces que van anar molt bé, els nens estaven molt contents perquè són nens que normalment els hi pengen les cames, no estan còmodes i a vegades es posen una cama sota del cul per aixecar-se, per estar més bé. Aquest projecte, Citap l'Alça, és un projecte de salut i educació comunitària. Sí? És un projecte transversal en el que s'implica una pila d'agents socials. No? L'ull recau en l'alça i a l'higiene de la postura, però al voltant de l'higiene de la postura hi ha tot el que té a veure amb la consciència d'un mateix, la responsabilitat en la cura d'un mateix, en cuidar-se. No? Les alces és un projecte que va venir a través de la Sala Puigverd a l'Ajuntament de Castellà. Es va presentar en la Comissió d'Hàbits Saludables. Vam trobar que era un tema interessant perquè ja feia molts anys que a través de Sala Puigverd es havien treballat temes d'higiene postural en les escoles i diríem que era la cirereta del pastís en l'aspecte d'haver elaborat un gin i unes alces perquè els nens se sentessin, estiguessin ben asseguts en les cadires. Crec que ha estat una lluita molt bona i molt correcta per tots els nanos que hi ha a les escoles. No solament els nens, potser més d'un adult i de dos i de tres caldria que tinguéssim una alça, o per talla o per mals hàbits. Per tant, trobo que és un projecte molt encertat. Em dic Marta, soc fisioterapeuta, i els fisioterapeutes són persones que ens fixem en com caminem, com correm, com dormim, com seiem. I per què ens hi fixem? Doncs ens hi fixem per poder pensar maneres de cuidar-nos. Durant el procés de col·locació d'alces a les escoles, la Sala Puigverd va engegar una sèrie de xerrades amb els nens i nenes de castellà sobre salut postural. En aquestes xerrades se'ls explica la regla d'or per saber si un està ben assegut fent els aprenentatges vivencials i significatius. Els infants, finalment, són els que decideixen si els hi cal l'alça. Els diem als nens de descobrir la regla d'or saludable a l'hora de seure, que és que ells la descobreixen, peus a terra, cul enrere i mans damunt la taula. Això ho fem d'una manera vivenciada, és a dir, els nens descobrim què és seure bé, què és seure damunt dels isquions, i et mous de costat a costat, sentiràs croc-croc. Per saber si estem ben asseguts o no, necessitem sentir el croc-croc. I això és una forma vivenciada, que els nens experimenten la forma de seure saludable. Arrel del projecte ho hem treballat més a classe, els nens en són més conscients de que, esclar, està sempre tort, a l'esquena això no li va bé. Ells estan creixent i llavors es torcen, poden créixer, se'ls pot créixer l'esquena torta. I llavors suposo que això a nivell d'escola sí que ens ha anat bé perquè els nens n'han pres consciència. És incorporar-lo en el dia a dia, en el fons, és incorporar aquesta pota més, diríem, de l'higiene postural en les accions que fas el dia a dia. I com a centre incorporar-los, és a dir, és fer visible una cosa que hi és, que fins ara no era latent però tampoc no s'hi havien donat solucions. Doncs els mateixos alumnes se'n donen compte doncs, que uns no toquen a terra, que uns no posen doncs, les mans correctament a la taula. I són ells, encara que nosaltres estiguem veient coses com a fisioterapeutes i com a professionals, estiguem veient coses, no diem ni mu. Són ells, i és aquest un valor molt gran, que decideixen de dir, jo no toco de peus a terra, què podem fer? I llavors és quan els hi presentem CITAP, no? Aquesta alça. En el moment de presentar-los el CITAP,
els nens que no toquen de peus a terra i que volen seure d'una manera saludable, aixequen la mà, s'autoprescriuen la necessitat d'aquest sit-up. Però si l'educació en salut és important en aquest projecte, no ho és menys que els nens i nenes de Castellar del Vallès siguin els protagonistes d'un projecte amb una gran funció social. La cura de la seva pròpia salut, gràcies a les alces i a seure's bé, repercuteix en nens i nenes del municipi amb lesió neurològica perquè puguin aprendre a caminar, un fet que els infants de les escoles coneixen. Com s'ha construït el projecte? Ha estat des de la visió social, des de si tu estàs bé, jo estic bé, des de si jo em cuido, puc cuidar amb un altre, aquests valors tan grans. La història és, i el que fem, el que diem, no? Verbalment diem, és que si tu seus bé, no? Si tu et cuides, si tu seus bé, un altre nen podrà aprendre a caminar entenent el caminar com un aprenentatge motriu. Un cop més, les escoles doncs, participen d'aquesta funció social. De fet, els nens no deixen de ser ciutadans i, per tant, està bé que tot aquest tema és molt més de sensibilització, comencin ja a l'escola, doncs, perquè a mesura que vagin creixent els tinguin identificats. I és quan els nens ja tenen l'alça i estan ben assegudets que els diem, nois, gràcies a que vosaltres decidiu cuidar-vos a l'hora de seure, un altre nen podrà beneficiar-se d'aquesta salut vostra per aprendre a caminar, és a dir, sempre hi ha un diner corrent, no? El diner del que compra el producte, en aquest cas ha sigut l'Ajuntament de Castellar del Vallès, que ha aportat al Centre Especial de Treball i que fent aquests nens autoprescrivint-se ha fet possible aquest diner que vagi corrent i es torni a utilitzar per pagar tractaments de nens i nenes amb lesió neurològica. No és una vessant més, perquè tu dius, clar, si recullen diners en aquí i és per la sala Puigverd, allà hi ha tot un treball que fan a la sala Puigverd, és molt important. I si nosaltres en som una mica partíceps, us encantats. Fem una funció molt important, sí. Sí, sí, els nens els hi va explicar, eh? Els nens, les tutores els hi van explicar i els nens els hi va semblar magnífic. I a més els nens ho entenen perfectament. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'Escola Bona Vista de Castellar del Vallès amb el desig que continuïn sent curosos amb la seva salut i ajudant els infants que ho necessiten. Tanquem el programa apropant-nos a l'escola Simeó Rabassa de Martorelles per veure com els alumnes de 5è arrenquen el seu projecte de crear i representar una òpera. Aquest és el segon curs que l'escola disposa d'aquest projecte com a prova pilot i que compta amb la participació d'un compositor i un director artístic externs a l'escola. Nosaltres, com a centre, fa molts anys que vam fer l'aposta per teatre i el curs, a finals de fa dos cursos ens va donar la possibilitat d'aquest projecte pioner de crear una òpera amb un compositor i un director artístic que vindrien aquí al centre. Llavors, emmarca una mica dintre del nostre teatre doncs, un pas més, que és la música amb el teatre. Ens va venir donat així com una proposta i com que nosaltres som molt teatreros i ens agrada molt el teatre i la música, doncs vam decidir que estaria molt bé aquest projecte per integrar-ho en la dinàmica que fem nosaltres. Llavors, el que era al principi com un repte bueno, va superar expectatives perquè clar, perquè pensaven que era una cosa petita i es va fer supergran. És un projecte pilot, és el segon any que ho fem, i la idea és, són diverses idees, però la principal és donar un espai d'expressió als nens, val? A través del teatre i de la música, i enllaçar-ho al màxim possible també amb el que és el currículum i altres assignatures, no? Que sigui un aprenentatge més transversal. El projecte original se hizo en Finlàndia. Lo que pasa que en Finlandia se trabajaba a nivel coral, es decir, que los niños cantan todos al mismo tiempo, no había una diferenciación de roles. Esta escuela ha aceptado el año pasado comenzar este programa como piloto y entonces lo que hemos hecho David y yo es diferenciar por una parte la parte teatral y por otra la parte musical.
Actualment, el projecte d'òpera es troba en una fase inicial on la música no és el principal. Ara mateix es vol aconseguir que els nens i nenes es vagin coneixent entre ells gràcies a dinàmiques de grup. A més, aquestes sessions serveixen per anar descobrint el material humà del que es disposa i sentar les bases de l'escriptura de l'obra que després representaran. Ahora lo que estamos haciendo en estos primeros encuentros con los niños es primero desarrollar una relación afectiva con ellos, es decir, que ellos, como si estudias teatro y tal, lo primero que tienes que hacer es desinhibirte. De esto se dedica más David en el campo actoral y físico. Primer, nosaltres els coneixem, ells els coneixen i ells els coneixen entre ells. És una dimensió a veure de quines inquietuds tenim. I a partir d'aquí hem de construir la història i fins i tot també veure, a mi el musical, que no és el meu terreny, però també quin camp i quin nivell tenen per poder treballar. Llavors és una fase de conèixer-nos i de treure material. Fan dinàmiques d'expressió per conèixer el grup, perquè clar, els artistes no coneixen el grup i és una manera de que ells coneguin el grup però que els nens també es coneguin entre ells. Tota aquesta part, tota la part de creació del libreto, que ha de sortir dels nens també, a partir de les històries que van fent ells amb les dinàmiques, sortirà també el libreto i sortirà la història. Els exercicis que hem fet avui són més oberts, no eren tan vinculats, no era una història completa, però eren inspirats en una feina que havíem fet a classe. Però bàsicament és com una metàfora i en comptes de... eren situacions físiques, en comptes d'anar a parlar directament les vivim o les experimentem i després és molt interessant veure com ells les interpreten i què veuen. Todavía estamos en el proceso, en este momento, en el que estamos viendo el material, digamos, el material humano, y a partir de ahí se escribirá el texto y la partitura. Ya día tengo hoy. Educativament parlant, el projecte d'òpera ajuda a fer una feina transversal creant un espai diferent pels alumnes. Això repercuteix en millorar la cohesió de grup i l'autoconfiança dels infants. A més, el projecte d'òpera és molt motivador pels nens i nenes, ja que tota l'obra, des de la seva creació fins a la representació, depèn d'ells. És un projecte que es fa en uns mesos i aquest és una miqueta de coneixement de grup. Es treballa la cohesió de grup, es fan activitats, una mica d'autoconfiança, d'autoconeixement entre ells i amb grups que tenen una problemàtica entre ells de conflictes o de relació, una miqueta com és el cas que tenim aquest any, que realment han tingut un cicle mig una miqueta mogudet, els hi ajuda molt a centrar-se. Esta es una de las cosas que en realidad nos ha sorprendido más, porque por más que sea una escuela abierta, etcétera, los niños están en clase sentados con su compañero, interactúan en todo caso con los que están inmediatamente al lado. Y luego en el patio se reproduce lo mismo. Lo que también hacemos es que ver cuando hay fallos de conexión entre ellos y justamente tratamos de probar de que ellos interactúen. Una banda es eso, es el tema de obrir un espai de cohesió de grup i de comunicació entre ells. I a partir d'aquí sempre intentar captar quina és la seva inquietud, què els hi passa, i a partir d'aquí intentar plasmar-ho amb l'òpera que hem de fer. I el que també, amb l'experiència del curs passat, a nens que potser passen molt desapercebut a l'aula perquè són molt discrets, doncs se'ls dona protagonisme i veu, i llavors han sortit i han descobert, s'han descobert a ells. Llavors, doncs, per això és maco també, per coneixement del grup en si. L'educació en valors, la interacció que fa el grup, que fa treure moltes coses que potser en un primer moment no esperaves i que després el grup fa una pinya increïble, que és el que vam veure l'any passat. És molt important que ho fa, però també és molt important que com a grup estem escoltant-nos, mirant què passa, i el grup ara s'ha de moure molt suau, d'acord? Uau! Molt suau, molt suau. Avui hem pogut veure com els nens i nenes de 5è del Simeó Rabassa de Martorelles es cohesionen i treballen conjuntament. Tota aquesta feina ha de donar com a resultat una òpera creada per ells mateixos i que serà representada el proper mes de març. Però què en podem esperar? Jo crec que us sorprendreu, perquè nosaltres l'any passat ens vam estressar moltíssim els últims dies, però de veure el que hi havia, el que vam veure els últims dies, sí, el dia del projecte final, va ser molt, molt emocionant.
y creo que a vosotros os agradará mucho. La idea es que surti de ellos y que ellos lo creguin y que s'entreguin una mica doncs, a hacer una cosa que amb todos estos meses se hará todo, el test, la música, y entre todos farem, creiem, y esperemos que un buen producto, porque el año pasado va a ser magnífico. Pues veremos un grupo de niños ensayando una obra con bastante complejidad en su conjunto y no complejidad a nivel individual, que os va a sorprender. Pero me agradaría que os trobéssiu un grupo cohesionado y que té ilusión para presentar un proyecto que ha sortit d'ells y que realmente tenen una concentración en fer una cosa que els importa. Y sobre todo la última fase tiene un cambio importante porque ya no es una fase más de jugar y más de explorar, sino una fase más de reproducir y buscar una cualidad artística, porque eso es la segunda fase que es importante. Llavors es tracta de que esta fase que vindreu, ells hauran de estar preocupados en que el grupo, todos ellos, donin el máximo que puguin en cantar, en tocar y en hacer una representación amb una dignidad artística bona. No? Vista la feina que se está fent a la escuela Simió Rabassa, así ho creiem. Fins al març. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.